Sempre diem que de sempre, això ja ho diem abuelo, així tota la vida s'ha fet vi. Fa 300 anys, fa 500 anys i fa més de 1.000 anys que així se feia el vi. Doncs mira, des dels ibers. S'han deixat ahir restos que demostren que el vi així ha sigut ancestral. I això ho vam anar heretant uns d'altres i uns d'altres, perquè moixent té tradició de vins bons. I és que el vi no és tan difícil de fer. En totes les cases se'n feia, perquè fer vi és molt fàcil. Ella soles se fa. Fer un bon vi és altra cosa. I fer un gran vi és només un privilegi. Una cosa que se fa a espaiet. I tot el que se fa a espaiet se disfruta. És com fer l'amor. Tampoc hi ha que tenir tanta pressa. Poquet a poquet. Ja vindrà, ja s'acabarà. Te dic que mira si el terreny és bo, mira si produeix coses en tots els aspectes, que els ibers que tenien tant de bon per agarrar van anar a establir-se allí. I si els ibers estaven orgullosos del seu terreny, jo me considero un hereu d'ells i me considero tan feliç i tan orgullós com pogueren estar ells de viure moixent. Això és el que nosaltres volem, fer partícips de la felicitat de viure moixent al món sencer.